Pues lo que anem a fer és una nochevieja infantil, on anem a fer pues, tot el que és tema de... Tant tenim el fotocol com tenim el raïm, encara que són golosines pels nenes xiquinins. Tenim una xiquidisco, tenim el que és el berenar. El que s'ha pretès és que l'Ajuntament volia fer un acte especial estos dies de Nadal i bueno, ens planteja algo original i pensarem en una nochevieja. Fet que demà és una nochevieja i els xiquets estan moltes voltes o dormint o en les iaies, han volgut fer-los una festa als nenes perquè disfruten la nochevieja, perquè la visquen igual que els majors. És una festa molt important. Una nova iniciativa dins de la campanya del Nadal ple de xiquets que hem celebrat enguany i que estem celebrant encara. Jo crec que és un poc l'acte central d'aquest programa. Este nit de cap d'any infantil o esta vesprada de cap d'any infantil, una celebració per a xiquets per a que puguen disfrutar una festa de la típica nochevieja que sempre tenim els majors i que també es corresponia a ells. Ara ja només queda esperar la cavalcada de Reis, el gran dia per a tots els xiquets que esperen tot l'any, i en això tancarem el programa, que ha sigut un èxit de quantitat de xiquets, de quantitat de participació, tant de menors com de majors, i que estem molt, molt satisfets del resultat que ha tingut. Ells, com vau veure, ens està costant un poc més el que és el tema del berenar, ens costa un poc més, però per el tema de lo que és l'inxable, el que és ara els xocs, que anem a fer els xocs, anem a fer els balls, jo sé que això és el que més triomfa. Los latidos de mi corazón, ya pasa que se sienten